Bueno, la ministra només mos hem saludat, i sobretot Manolo, que és aquí, que més coneixia. Perquè la ministra al final no hem pogut parlar. Hem parlat amb la directora general d'Aigües, que és la que ha baixat en un dels tècnics, i en qui hem estat parlant ha sigut amb ells. En la ministra directament ha sigut impossible, perquè tot s'ha retrasat massa. Què us ha comentat? Bueno, nosaltres li hem traslladat la preocupació que tenim i que ja fa anys que diem, la preocupació que tenim pel riu, la preocupació que tenim pel delta. Li hem explicat tota la qüestió dels sediments, que ja pensem que fa molts anys que van retrasats en lo de començar a fer la prova, una prova pilot que siga bona i que siga fiable, i ens ha dit que sí, que ens entén, i que estan damunt d'això, i que ells també voldrien començar prompte, però que fan falta estudis i que ara estan en tot el que és la qüestió del tipus de sediments que n'hi ha a Riba-roja, i ja tenen tot aquest estudi fet i això, i bueno, que quan podran, tan pront que puguen ho faran, però sense quedar en res concret i tot així una mica en l'aire, com sempre. Perfecte, així una mica de decepció avui o com que esperàveu? Ah, bueno, també li hem parlat, també li hem dit que ens preocupa molt que, com sempre ha passat fins ara, a canvi de fer coses al delta per poder-lo salvar, això siga un intercanvi de fer la interconnexió de xarxes cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, i que esperàvem que això no fos així, que això va ser així quan el transvasament al Camp de Tarragona, i que esperem que ara, a canvi de fer coses al delta perquè no continuï desapareixent i poder-lo anar salvant, se faça a canvi la interconnexió esta de xarxes. I ella ens ha dit que, bueno, que esperava que no, no? Que esperava que no. Però... I també entrem en campanya, no sé si també demanareu compromís a tots els partits, a tots els candidats, de que no es quedi línia roja la interconnexió, vaja. Sí, nosaltres ho demanem sempre això, quan hi ha campanya i quan no hi ha campanya, no? El problema és que també tenim l'experiència que fins i tot quan han signat alguna cosa, com va ser el compromís de l'Ebre, que van signar en el Pla Hidrològic Nacional, una vegada van estar al govern i es van trobar apurats, llavors aquest compromís el van saltar a la torera i va tirar endavant just el contrari del que havien signat abans. Per tant, no és qüestió de lo que els hi demanem, sinó que hem d'estar damunt perquè després no facin el contrari del que diuen que faran. I en això estarem atents, com sempre. Com heu valorat que els pressupostos hagin suspès pel Hard Rock? Bueno, pensem que és l'excusa que necessitaven perquè veien que els pressupostos no podien tirar endavant. I llavors alguna excusa havien de trobar, però m'ho sembla una mica estrany que només una cosa faci caure tots els pressupostos. Imaginem que darrere n'hi ha moltes altres coses que evidentment no han explicat i que tardaran en explicar, i altres que no acabaran explicant mai. Però bé, nosaltres no som polítics, no entrem dins del joc aquest. Però és estrany que només una cosa faci caure els pressupostos. Suposem que n'hi ha moltes altres coses darrere de les quals no n'han parlat. I és l'excusa perfecta dir que això ha sigut el que ha fet tombar els pressupostos. De totes maneres, estem contents, eh? Si no tira endavant el Hard Rock, estem contents. Per demà, mobilització, què espereu? Que la gent se meneja o...? Bueno, per demà esperem que la gent vegi la necessitat de vindre a l'assemblea que fem la plataforma en defensa de l'Ebre demà a les 8 de la tarda al Felip Pedrell. No per res, sinó perquè sabem que la força la tenim la gent, i som la gent, i és la força de la gent el que farà canviar les polítiques hidrològiques de l'Estat espanyol i de Catalunya. I, per tant, necessitem que la gent se torni a reactivar i que vegi que ha d'agafar aquest compromís de reactivació per forçar a anar canviant el tipus de política hidrològica que tenim damunt de la taula des de fa molts anys, i que només va en detriment dels rius, i el riu Ebre en concret aquí, i el delta, que és el que més patís tota aquesta problemàtica.
En la directora general d'Aigües hem tingut una conversa llarga, bastant interessant, que ha tingut dos aspectes. Un aspecte tècnic, que més o menys l'ha explicat ara Matilde, sobre el tema dels sediments i sobre el tema de la gestió que es fa del riu, i un altre tema que a nosaltres ens preocupa moltíssim, i és el tema de que la pressió que rebem a les Terres de l'Ebre en el tema del transvasament del riu, disfressat com a interconnexió de xarxes. Llavors, hi ha diverses fórmules que estan empleant, però n'hi ha una que ens preocupa moltíssim, que és la desaladora de Cunit-Cubeles. Aquesta desaladora és el que seria el transvasament de l'Ebre en cobert. Llavors, parlant amb el conseller de Medi Ambient de la Generalitat, ens diu que la culpa és, o sigui, que la ubicació d'aquesta desaladora correspon a Madrid, i la directora general de l'aigua ens diu que correspon a la Generalitat. L'únic que nosaltres li hem demanat, el mateix que demanem a la Generalitat, que la desaladora se trasllade 60 quilòmetres més a prop de Barcelona i que d'alguna manera físicament no sigui possible interconnectar el Consorci d'Aigües de Tarragona amb les aigües del Ter Llobregat, perquè això és el trasbassament que estan planificant. La conversa ha estat bastant bé i ens sentim satisfets perquè no sabem si ens han fet molt de cas, però com a mínim coneixen la nostra preocupació, a banda que els hem acabat invitant a l'assemblea de demà, però ho han fet massa tard. No es dona temps a preparar-se per això, però bueno. Bueno, i també els hem demanat que ens agafen com a interlocutors dins de la, tot, quan en tot el que se referís a les polítiques que porta el Ministeri endavant respecte a l'Ebre, no? Sí, de que ens tinguin en compte com a interlocutors. La paraula és com a interlocutors, més aviat com a persones, com a col·laboradors. Perquè la idea no és anar en contra de ningú, sinó afavorir una gestió del riu que blinde els cabals ambientals, que blinde el futur del delta. Per tant, hem de ser positius i serem positius. Si no ens fan cas, ens haurem de mobilitzar, per això ja vindrà. No, la petició aquesta de traslladar 60 quilòmetres més al nord la desaladora, no sé com la veu, què us diuen, quina és la sensació que teniu vosaltres respecte a la vostra demanda? Sincerament, la Generalitat ens diu que no és competència d'ells i la directora general d'aigua ens diu que és competència de la Generalitat. Llavors, no sabem, algú ha de ser competent d'aquesta obra, perquè és una obra que està xifrada, no sé si són en 400 milions d'euros, no? I és una obra molt important i que, a més, per a nosaltres representa un perill, que és el perill de, d'una manera encoberta, acabant trasbassant l'Ebre cap a l'àrea metropolitana de Barcelona. I alto, si això ho aconseguixen, després vindrà trasbassar l'Ebre cap al sud. O sigui que això no s'acaba aquí. Per tant, ho volem tallar des del principi. I la millor manera és un canvi físic de la ubicació d'esta desaladora. Veurem si veurem realment qui és l'entitat o qui és l'administració responsable d'aquest tema. Només ha quedat clar.